Quins són els teus dibuixos animats preferits? En tinc uns quants. Doraemon, Arare, Yu Yu Hakusho, Son Goku, Oliver i Benji, tot. Jo m'ho tracava tot, de la veritat. Inuyasha, i el detectiu Conan. Inuyasha. Ostres... Pues Inuyasha. Inuyasha, detectiu Conan. Oh, One Piece. One Piece. Un clàssic, One Piece. Bobo, Gat i Gos. Gat i gos. Què més? Les tres persones, de fet. Molt educatives. No sé si ho podria decidir entre Doraemon, Doremi, la veritat, he de confessar que Shin-chan m'agradava molt. El segon és el detectiu Conan. Sí, Conan. Conan també. Detectiu Conan. Detectiu Conan. El Conan, el detectiu Conan. El Doraemon, sí, aquests, tots els de... Ai, el detectiu Conan, però em donaven mals sons. Me'n recordo i els meus pares m'ho van prohibir veure-ho perquè tenia mals sons durant la nit, perquè em pensava que hi havia assassins i tal, i coses aquestes. Dragon Ball. Bola de drac. En català. Bola de drac. Poder Digimon, molt fan de Digimon. La màgica Doremi. La màgica Doremi! La màgica Doremi, l'Inuyasha, tots els de l'Infoca... el 3XL. La màgica Doremi. Jo feia allà a la terrassa els meus avis cantava i feia així. Era molt guai. Jo sí que quan feien màgia deien pirica, pirilala, purpurina, paparazzo o alguna cosa així. I després es posaven enrotllant i cantaven, però no me'n recordo gaire. O sigui, quan era molt petit, els Teletubbies. Però en plan, quan tenia 2 anys o 3. I després, pues, el Doraemon, la Tori el Ninja, Tom i Jerry, Dragon Ball, no sé. Podríem dir Tori el Ninja. En Doraemon i la Tori. Doraemon i Código Lyoko... Com es diu? De futbol galàctic, em dia molt. Segurament Shin-chan, eh? Jo crec que Doraemon o Shin-chan, sense dubte. O sigui que va ser la meva infància. Tots els dies em llevava a les 7 del matí o a les 8 o no sé quina hora era i amb el colacao que em feia la mare sempre em posava Shin-chan. O sigui, sempre que arribava de l'escola em posava Doraemon i era com... m'encantava. Shin-chan perquè sempre que sortia del col·le amb el meu avi teníem el costum de berenar i tal i sempre el ficàvem i pues ja està. Shin-chan. Shin-chan va marcar... Els mirava tots, més que els Simpsons. En català, en castellà són una merda. Suposo que Bobo, així com per riure. Haikyuu, una sèrie de voleibol. Hòstia. Se m'acudeixen molts, però jo crec que Shin-chan és el que més he vist. De fet, fa molt poc vaig veure la peli.